I aquí cada setmana s'ha constituït la primera associació de nadons Reborn de Mallorca. En els darrers temps, aquestes pepes hiperreals s'han posat de moda i tot i que es poden fer servir en teràpies per tractar l'Alzheimer, l'autisme i altres malalties, en realitat aixequen passions entre gent de totes les edats. N'hi ha de morenes, de roses, de castanyes, de més grans, de més petites, són les pepes de moda, i no precisament entre els més petits. Xerrant dels nadons Reborn. Aquest cap de setmana ha nascut a Mallorca la primera associació d'aficionats a aquestes pepes. L'hem fet per juntar-nos, per conèixer-nos, per donar-nos experiències. Si un dia hem d'anar a una residència de veïns, pues que hi hagi voluntaris per poder anar a ensenyar els seus rebons, perquè com que serveixen per teràpies, de vegades fem aquestes coses. I per juntar-nos i conèixer-nos la gent d'aquest món. Passant gust de canviar la robeta o d'engronsar un infant. Ethel ha estat la fundadora de l'associació i és també la creadora de moltes d'aquestes pepes. Té un taller a Palma on les fabrica amb les seves pròpies mans. El resultat és increïble. Parece un bebé de verdad, porque me han parado por la calle y me han dicho ¡ay, qué nena tan bonita y tal! Y yo digo, es un Reborn, y se han quedado impactados porque es tan real y luego le puedes comprar ropita de verdad de bebé. Yo en voy una porque de petita mamá eran vos pepos y ahora en voy una por tener como un bebé. Mai he tingut una germaneta, pues serà com una germaneta. I la darrera tendència són les mones Reborn. Pues eso, que es diferente, que ya no es el típico bebé y ya puedes encontrar pues eso de bebés, puedes encontrar cerditos también, puedes encontrar muchísimos animales. El preu d'una d'aquestes pepes oscil·la entre els 350 euros i els 1.100 euros.